Benvinguts a la cinquena edició del plat favorit dels catalans. Dotze platillos clàssics de casa nostra. Dotze padrins de luxe. Només un guanyador. Tapes, aperitius i esmorzars de forquilla. Perquè volem recolzar els nostres bars i restaurants. Vota el teu plat favorit. Només en pot quedar un. Anem de tapes?